Al meu cap ja no entra rencor, un nou vent que ja... Jo sóc Joe Pasch, sóc del País Valencià, del Coll, i he vingut a fer teloner del Masoni, que és un tio que és prou referent, i estic molt content, la veritat, de vindre ací. Ja vaig estar ací a un concurs fa 2 anys, el concurs d'Horta Guinardó, i res, avui per fi vinc a tocar un repertori complet, en noves cançons. Des del concurs vaig traure disc, es van donar el Premi Ovidi Montllor a millor disc de rock, hi ha molts concerts, per tant, el País Valencià ens va prou bé. Anime 100% a que participen al concurs d'Horta Guinardó. Prenel meu cap i tu sem, prenel meu cap.